walking along. He doesn't even break the branches where he's been and gone. You can hear his long holler from way across the moor. That's the sound of the werewolf when he's feeling poor. I surto per la porta amb la meva capa negra. I d'on has sortit? El què? La capa negra. Tots els homes Byron venen amb capes incorporades. La del meu germà Cyril era verda, la del Frank era vermella, la meva era negra, els ulls negres. Un nen Byron amb capa negra s'ha de vigilar com un falcó i cal tenir-ne cura com si es tractés d'una ferida. Se l'ha d'embenar i tenir-la ben protegida. I quan em van escorcollar... Que també el van escorcollar. Sempre s'escorcolla un nen Byron al moment de néixer, mai saps què pot portar. Un nen Byron arriba amb tres coses: un punyal, dents i la capa.
Ve amb l'equip complet, no necessita res més. I quan es mor es converteix en un tros de granit sota terra, no es podreix. Hi ha homes Byron a Reus, enterrats igual de frescos que el dia que van ser plantats. Amb les capes, les dents afilades, les ungles de les mans afilades i els ulls negres observant, afilats com arpons. Ves en compte, si t'acostes i et fixes en aquests ulls negres i veuràs coses escrites antigues que t'esgarrifarien de valent. Tornem a la bala, torna'ns a explicar com vas néixer. D'una bala fugaç. No em creus, eh? Podria ser qualsevol bala antiga, tio. Qualsevol bala antiga, eh? Que va ser concebut en diferents codis postals. Nascut un dia abans i des de llavors sempre amb un dia d'avantatge per sobre de tots vosaltres, poca penes. Amics, pàries, sangoneres, indesitjables. Jo us beneixo. I també aquest tàpat de captaires. Sí! Avui tracem una línia amb vis per tal de combatre aquest ajuntament maleït, torracollons i despietat, i els farem fora d'aquí per sempre. Sí! Jo, Byron Maleall, el vostre governant implacable, decreto lliurar-vos avui tot el meu botí de franc. Sí! Abans de començar, deixeu-me dir unes paraules per un de nosaltres que està a punt de deixar-nos. Un home d'aquestes valls, nascut en aquesta terra i que ha viscut dos lustres entre nosaltres, però que demà s'embarca en una travessia que el durà fins a l'altra punta de món. I malgrat que tots sabem que en una setmana tornarà arruïnat, havent trobat només éssers salvatges, havent hagut de vendre el seu culet a bot a nivell, enfronta el seu destí amb la nostra benedicció. Lee Piper, ets un borratxo, un fumeta i un vividor. Però ets l'únic d'aquests merdes perquè em jugaria els collons. Oh. Vet aquí la teva benedicció. Tània? Que per trobar-te es llevi el camí. Que per l'esquena et bufi el garbí. Que el sol et brilli la cara. Que la pluja caigui suau sobre els camps. I fins la propera trobada, que Déu et porti el palmet de la mà. I si en vols una de franc, pots venir a casa meva mare i et duré a Austràlia d'una revolada. Esposa Caterina d'Aragó en aquests magnífics camps de l'Ambes. No hi haurà una tradició que s'ha perpetuat durant mil·lennis. És temps de gresca! És temps d'alliberar-se de les cadenes! És temps d'unir-se a la flora i la fauna d'aquest illa que està! És temps d'abandonar-se a els ritmes de la terra! Sí, sí! Tio, mireu, està ben tocat! Tens bones allà, l'entret?
30 minuts estarà ballant amb la camisa al cap i comandant la nau estel·lar Enterprise. No tinc més pena, tios. Passeis! Estimades paparres! Alegreu-vos! Perquè avui, com una bandada de serps, atacarem el poble de Flintock i cremarem cada casa, botiga o granja! Sí! Decapitarem l'alcalde! Sí! Fusionarem els representants del Rotary Club! Sí! Saquejarem la tòmbola! Sí! Guanyarem els bars! Sí! Que aquest poble deixat de la mà de Déu rebi la sort furibund d'un remolí de bruts inestables, hostils, captaires desfermats! Sí! Colze a colze ens posarem dempeus! Sí! Obrirem fins a Salisbury, Marlboro, de Viscamp, fins que tota la plana de Windsor balli al ritme del nostre descobert! Sí! Déu de la xiquena, Diegon! Sí! Que guanyin la nova urbanització! Sí! La pita de sol! Però aquí no et donen cap al final! M'alegro que t'ho estiguis passant bé! M'alegro que hagis tingut tant en compte la nostra xerradeta! Ho he fet, Wesley! He escoltat cada paraula! Esplèndid! I més sabem com sabem tots! Quin dia és avui? Avui, Wesley! Avui és un dia històric! Perquè avui... jo! L'Iron el gall! Tota la meva colla de pàries subnormals! Sí! Efectivament parlant, assolarem i atacarem el teu poble de merda fins a fer-lo cendres! Sí! D'aquí a mil anys, els anglesistes s'alegraran aquest dia i es reverenciaran i es meravellaran de la genialitat, els collons i l'astúcia dels rebels de Flintock! Sí! David Dean sortirà les monedes de 10 cèntims! Sí! El Piper serà un pedestal a Trafalgar Square! Sí! La Tanya Crowley i la Piggy Bones tindran musicals basats en elles al West End, composats per Andrew Lloyd Webber i Sir Elton John. El professor serà esmentat a les mateixes converses que Charles Darwin i Sir Isaac Newton. Sí! I tothom seguirà sense tenir puta idea de quina enginyeria ets. Sí! Gràcies! Jo dic que el torturem! Sí! Som torturadors? Vaja! Les rebel·lions angleses, per naturalesa, acostumen a ser afers manguinolents. Suggereixo que reparem el cap, com a militants. És justament aquest tipus de raonaments freds els que faran immortal, professor. Cremem-lo! M'agradaria quedar-me, però el van aquí. O sigui que sentim que molt he de marxar. Només he vingut a veure si trobava el Lee abans que marxés. Lina, no. Sí, Lina. El Sue i jo estem tristos de saber que demà ja no seràs entre nosaltres. Per això ens hem decidit a donar-te això. Gràcies, Wesley. I Sue. Gràcies, Wesley. I Sue. Les frases de la Sue, una mica xorres. Ah, això hauria de ser un signe d'admiració. Ja. He avisat els de la impremta. I em diuen, tu podem tenir arreglat en 48 hores. No, tios, que marxa demà. Bé, sigui com sigui, la Sue està molt emprenyada amb mi, gens contenta. Bueno, que trobarem molt a falta de culpa, cert? Gràcies, Wesley. I Sue, estic emocionat. Bé. Ah, nano, porta'ns un boomerang. Ja està, Wesley? Això és tot? Sí, sí, això és tot. Sí, ok. Bueno, estava pensant... Ja saps? És que és la fira. I he de fer aquest puto ball tot el dia. I, hòstia, estic rebentat de tota la setmana, ja saps, treballant. Necessito una miqueta d'esfit per seguir la festa. Tio, vull sortir d'aquest sala d'una peça. Johnny. La Sue em farà per a boig. Tingues compassió, tio, vaig vestit com un monja. Quan et necessites? Gràcies, tio. Re, un gramet de rei a farà el fet. Bé, dos. Et donaré dos grams. Però, amb una condició.
xofer! No! Estàs desitjant, et molen les enfetes, tio! Molen! No ho penso fer! Tot, nano, sense trampes, i afina! Para les collons de casa, tio. A les 3 o les 4 de la matinada. Ja em va anar bé, perquè després de 3 dies de bevent dràmbui a seques i sucant-hi només Coster Creams, estava una mica embotit per anar amb moto. Així que vaig haver de caminar allà enmig de la foscor tot el camí des de Wilco de Potem. I quan baixava el camí que arriba al poble, miro per sobre una tanca. Bé, més aviat diria que intento mirar perquè estava una mica emboirat, sabeu? I el veig allà, assegut sobre una roca, observant el territori, mirant la sortida del sol. A veure, quan dius gegant, vols dir un tio gran. O sigui, un gegant. Vull dir, com n'era d'alt? Fa difícil de dir, perquè estava assegut. Però jo crec que assegut devia fer 12 o 15 metres. O sigui, de peu devien ser uns 30 metres. 30 metres d'alçada. Més o menys, és una aproximació. Total, que deixo la moto, m'acosto amb ell i comencem a parlar. Ah, i de què vau xerrar? D'això i d'allò, bàsicament del temps. Ah, el temps? Sí, a ell li feia l'efecte que seria un estiu sec i jo li deia que no. Em va dir que havia caminat tot aquell matí fins a l'Anzen i que hi havia sorra a la platja de l'Isen. I que si hi ha sorra a l'Isen, 1 d'abril vol dir que l'estiu serà sec. Va resultar ser una collonada. Jo sabia de què collons parlava. Es va equivocar de mitjanit. Va estar plovent a març tot el juliol i tot l'agost. Però, com qui no vol la cosa, em va dir que havia construït Stonehenge. Ah, Stonehenge? Havia construït Stonehenge? Sí, no és que se'n va anar gloriés, va dir com si res, va mirar enllà i va dir... Veus allò d'allà? Ho vaig fer jo. Jo vaig construir Stonehenge. És que t'ho creguis, podria ser una bestiesa. Ves? Però quin motiu podria tenir per mentir? Quin motiu podria tenir un gegant per mentir? Llavors va dir, sigui com sigui, fa un matí preciós. Es va aixecar. Va dir, tinc una cosa per tu. Es va assenyalar l'orella dreta
i tenia penjat un timbal gros com una timbala. El va treure. Va dir: això és per tu. Si mai tens algun problema, si estàs en algun embolic, toca el timbal. I nosaltres, els gegants, els sentirem i vindrem. I aleshores va començar a caminar en direcció nord, cap a l'autovia, a través de la vall, fins que va ser tan lluny que semblava una torre d'alta tensió. En primer lloc, quan es parla d'un gegant, la clau està en el nom mateix. No és una cosa sense importància. Si un gegant creua des de les planes de Salisbury fins a l'Anzen, algun capull o part del Johnny Byron se n'adonarà segur. Com a mínim sortirà les notícies regionals de la BBC. Com a mínim! Ben vist. Creieu-me, si surt com a portada a la notícia una merda de claveguera rebentada al Derbury, sortirà un gegant de 30 metres que diu que va construir Stonehenge a la portada de la BBC, no? Com a mínim. Em sembla raonable. Sí o no? M'imagino que sí, Ginch. Tània? Em sembla que sí. Sí? Sí. Professor? Està ben pensat. David? David! No estaria tan segur. Què vol dir que no estaria tan segur? Vull dir que tinc dubtes. Dubtes de que sortiria a la BBC, un gegant? No se sap mai avui en dia. Si vols que et digui la veritat, les notícies regionals de la BBC han perdut credibilitat. Les regionals havien estat notícies d'àmbit local molt consolidades. Primer van començar les retallades, es van fusionar amb Bristol i ara cobreixen la meitat del puto país. Té raó, sabeu? Amb l'ampliació de la xarxa han retallat a costa de la línia editorial. Us esteu desviant del tema! Vaig veure una notícia sobre una dona gran de 87 anys que havien atacat uns nanos i l'havien mort a cops de peu a terra per fotre-li un bitllet de loteria. Ho vaig veure! També ho vaig veure terrible! Exacte! I jo estic a casa, sol, mirant la tele, posant-me malalt, horroritzant-me, tot això. I llavors me n'adono que és una vella de Gales! Una merda de notícia de Gales! Doncs que els vagi bé, mai no hi he anat ni hi aniré mai, collons! La de la Riesa! Exacte! Vull dir, a qui amb dos dits de front pot importar-li? Les notícies locals són de Bidewin. Local vol dir de The Paisis. Si vols gassejar-te al teu garatge de Gloucester, doncs endavant, a mi què m'importa? Jo no em vull incendiar Salisbury. Això sí que és tràgic, eh? Perquè les notícies locals tinguin una mica de sentit. Crec que has de tenir la mínima possibilitat de tirar-te la dona del temps. De què parlava? Ah, sí, d'un gegant de 30 metres. Si vols la meva opinió, els de la regional se'ls va passar. Devien estar enorgitzant alguna inauguració. O estaven massa ocupats fusionant-se amb la BBC belga. Jo em crec en Johnny. Jo també. Un gegant de 30 metres. No es pot ser més idiota. I això, amics meus, és el que fa que aquest país vagi tan malament. No dic res. I on està? El què? El timbal, on està? Eh? L'arracada del gegant, on està? Estàs assegut a sobre. Què? La puta! Mital! Drap, això. Que puta! Uau! Tio, un moment, tinc com una mena de runes. La merda, tipa. Va, toca'm. Jo de vosaltres no ho faria. No si no ho necessiteu. No si no ho necessiteu, realment. No crec que vulgueu despertar els antics gegants d'aquestes terres, fer-los venir de tots els racons del país i després anar-nos de dir que us heu equivocat de número. Literalment, no he sentit una collonada més d'ara a la meva vida. No em creus, eh, Ginger? Va anar-ho més fort, vols que ells et sentin, no?
Vinga! Més fort! Més fort! Au, va, tio, va! Vinga! Johnny! Va, tio! Johnny, Johnny! Ei! Ens deixeu un moment? Vale. Poc a penes descanseu, vull dir, formeu. Farem estirar les cames. Torneu. Tornarem, tio. Sí, tornarem. Encara no ens està ara, eh? Professor, em? Professor, Sí, sí. Sí, em va afectar que... un passeig em refrescarà les idees. Avisa'ns si hi ha qualsevol cosa. Està per aquí. Molt bé, no em deixis aquí parat com un tonto, que no em fas un petó. Vinga, acosta't. Fas un petó? No? Molt bé. Hòstia, Marqui, on has tret aquestes bambes tan xules? Són molt modernes, tio, sí, molt modernes. Hòstia, Marqui, com has crescut, nano? Ja només falta que et surti pel pit, eh? Vols prendre alguna cosa? Pepsi? Coca-Cola? Ei, Don, hola, estàs molt guapa. Tots estem la mare de guapos. Què és això? Eh? Ah, això. És art. Penso presentar els Premis Turner. Vols prendre alguna cosa, Marqui? Cola, Pepsi? M'estan esperant, a la carretera. Sí, sí. Estem d'acord? Sí, sí. Perfecte. No et deixis pujar el tren de la bruixa. Va estar tenint mesos, malsons durant mesos, l'any passat. El vindré a buscar cap a les 5. Sí, d'acord. Això, Don, hi ha un problema. Hi ha hagut canvi de plans. No puc portar el nano a la fira avui. Ha sorgit un imprevist. No és res greu, però ha sigut una cosa totalment inesperada. Inesperada? Sí. Inesperada. Tio, deixeu-vos amb fetes que no necessiten angles de pixó. Hola, Don. Wesley. Hola, Marqui. Te'n recordes del tiet Wesley, Marqui? Molt, Marqui. Quants anys tens? Digues, quants anys tens? Sí. 6 anys, caram, 6 anys. Sí, hòstia, aviat podràs anar a veure el seu bar. Calla, deixa'l estar. Dau, què tal, les coses per dibaixes? Vaig sentir que t'havies comprat un pis, felicitats, eh? Ah, perdoneu la meva indumentària, és que estic fent una feina de promoció al bar per la fira. Sóc el portador de l'espasa de Barley! Potser que marxo, oi? Va, marxo. Et pago ara? No, et pago després? D'acord, et pago després. Encantat de veure-us. Després parlem, Johnny. No et deixis el barret. Ens veiem, no? Ens veiem, Marqui. Un dia a la fira. Vés a dins a jugar. Sí, vés a jugar amb la consola. Digue'm de la Lara Croft, fes el millor de 5. No obris els armaris ni els calaixos. I no vagis a l'habitació al fons. El terra està aixecat. Vigila on trepitges. Perdona, merder. Estem fent una festa de comiat amb Lee Piper. Ja coneixes en Lee, bon nano. No ha viatjat mai a l'estranger. L'estem ajudant a fer-se la idea. Què collons fas, John? Què? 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 Ah, molt bé, podem fer això. Què? Ja et dic el què. Ah, això. Ah, això. Sí, John, això. Saps com ho sé? M'ho va dir en Marqui. El pare d'en Dashiell, el seu amic Dashiell li ho va dir. El pare d'en Dashiell és poli de Solwich i està el diumenge encarnant-se'n amb un grup de pares en una barbacoa. Tothom a la porta de l'escola ho sabia. Totes les altres mares, tots els nens. Però jo et truco ahir a les 3 de la tarda i estàs al bar. Esclar, sí, demà em va bé. Portaré el nen a la fira. Arribo i et trobo aquí emborratxant-te amb una colla de nanos. La policia està a punt de venir. Tiraran tot això a terra i tu estàs fent una festa. Una tempesta en un vas d'aigua, creu-me. Esclar que sí. En Marqui arriba cada dia a casa bramant. Esgarrapades, cops, la nansa de la motxilla estripada. El teu papa no paga impostos. El teu papa és un gitano, anirà a la presó. El meu papa no, mama, el meu papa és bo. El meu papa és el millor. Ho és, Marqui. És extraordinari, és únic. I tan sols pot portar el seu propi fill a la fira. No pot mantenir la promesa feta a un nen de 6 anys. Digue'm una cosa. Hi tens drogues aquí? On hi ha el teu fill? Don. No, mira, perquè demà quan arribi la poli què trobarà? Perquè només li falta aquesta, en Marqui. Tenir-te a la presó 10 anys. Tu a la presó 10 refotuts anys.
En Marky necessita això tant com una cosa al cul. Marky no s'ha de preocupar per això, el nano estarà bé. De debò? Mira, em deixes molt més tranquil·la. Perquè dilluns a l'escola a aquesta hora, quan la Poli de Son Guaixa t'hagi fotut fora de casa, quan t'hagin tirat la casa a terra i tu estiguis assegut a la cel·la d'una presó, en Marky no tindrà res de què preocupar-se. I tens drogues aquí, Joan? Contesta, entens? Va, va. Entens de drogues o no? Hòstia, ja saps a què em dedico, per què ho vols saber? Vols una mica, potser? Que et follin! Va, va, dona, que et follin, d'acord? Que et follin, com si no tingués raó, com si fos culpa meva, eh? El meu problema, que et follin! Va, va, dona, hòstia, calma't. Relaxem-nos. Seu, tenen alguna cosa? Ah, ah, molt bé. Seiem, prenguem alguna cosa, sí. Què més dones, si total? És el dia de la fira. Què ha passat, Johnny? El món dona voltes i voltes i avança i tu no, tu encara estàs aquí. Ja saps què diuen, no, no arreglis el que no està trencat. Però està trencat, està trencat com un cony de rellotge variat. Desperta, Johnny, mira, quan arribi aquí. Mira, Johnny, quan arribi aquí. Deixa que ja ho resolgui, val? Deixa'm el teu telèfon. Per què? He de fer una trucada. No, què et vaig comprar? Em van tallar la línia. Oh. Ai, em compres un mòbil que m'arrarà el d'aniversari. No pateixis d'alt que és de prepagament i dues setmanes més tard em talla la línia. Digues el número. Molt bé. Hola. Hola, encara hi ets. Sóc a casa seva. Mira, m'ha deixat tirada. Ja ho sé, ja ho sé. Escolta, què et sembla si portem en Marky a la fira, tu i jo? Podríem anar a Salisbury un altre dia. Ets un amor. Sí, arribem en 10 minuts, eh? Adéu, adéu, fins ara. Què fas? Esborrant el número. Bé. Digues, com estàs? Jo? Genial. He conegut un home fantàstic. Es porta molt bé amb el teu fill. I tu, com estàs? No, no em puc queixar. Però vaig tenir una mala setmana, la setmana passada. Les vaig tenir amb quatre polis de trànsit al centre de Marlboro. Mira, havia estat el dia de vir i tornava cap a casa i em va agafar la pixera, així que em vaig fotre per un carrer lateral i em vaig fotre a pixar a part del darrere d'una furgoneta. De sobte, pum, apareixen els quatre gegants nigerians, polis de trànsit. S'estaven replegant per tornar a la central. Comencen a dir que si m'estava pixant el seu cotxe, no cal dir que no ho vaig poder negar. M'encerclen, em diuen no sé què, jo dic no sé què, em tiren a terra, em foten les mans a l'esquena i em porten el seu pis als afores de la ciutat i em tenen presoner una setmana. Van segrestar uns polis de trànsit. Vaig aprendre de la vida d'un poli de trànsit de South Wales en una setmana més del que mai aprendré. Han de caminar hores i hores, dies i dies, i tot per una merda de sou. El tercer dia vam portar una tele i junts vam veure les semifinals de billar. Em van dir que em deixarien anar si em penedia del que havia fet. El problema és que no me'n penedia. Total, al final em vaig poder escapar. Tota la setmana van estar putant-me merdes nigerianes per menjar que jo feia veure que m'estagaven, però que em guardava les butxaques. No vaig estar menjant res en tota la setmana. Cada cop estava més prim, les cordes es van anar afluixant, fins al final que vaig, quan no estaven mirant, vaig llançar la brica sobre les flames per aplacar el foc i vaig sortir per la xamineia, o sigui que en un moment vaig ser fora. Total, que va ser xungo per uns dies, però a part d'això, no em puc queixar. Portes un bombo, don? Estàs prenyada? Tornes a estar prenyada, la puta, o estàs, oi? No és el teu problema. Ei, estàs esperant un nen? No, no estic esperant cap nen. Per què collons fas paus de mitja si no estàs esperant un nen? És per feina, d'acord? Molta gent ho fa. És com fas alguna cosa i algú et paga per fer-la. És una empresa de venda per correu. Gent amb nadons que no sap fer mitja truca i et demanen que els hi facis, no sé, borretes, jassellets. La dona que té l'empresa té una pila de cosidores i jo en sóc una. I com es diu ell? Va, nom? Li? Pit?
Andy? Quina mena de nom de merda és aquest? Aparta't de mi. Fa calor. Em fa, oi? Fa massa calor? Qui es cuida de tu, John? No pateixis per mi, no estic sol ni un minut, tinc una pila de cuidadors. Esclar, una colla d'adolescents torrats. Et penses que els preocupes el més mínim? Si un dia arriben i et troben mort assegut en aquesta cadira, en anar-se'n dirien: ai sí, pobre vell, mira, no recordo ni com es diu, però era un bon tio. Estàs sol, tu i els arbres. Què li diré quan marxis? Et fa pensar que marxo d'aquí. D'acord, mira, només assegura't que no hi hagi res quan arribi la poli, vale? Fes-ho amb el teu fill. A mi se me'n fot, però no vull que creixi l'autobús d'anada i tornada de la presó. Oh, hòstia. Dan, què et fa pensar que la poli de South Wiltshire vindrà aquí? Què et fa pensar que s'acostaran a menys d'un quilòmetre d'aquí? Ai, és veritat. Mira que burra. Ho havia oblidat. Havia oblidat que ets l'home aranya, oi? Un puto rodamont. Però en quin planeta vius? En el mateix que tu, Don. En el mateix que tu. Vine, Don. No. Acosta't, va, no intentaré res, t'ho prometo. John. Vine, acosta't. Vull ensenyar una cosa. Ah, sí, vine. Ara mira'm els ulls. Va, Don, mira'm els ulls. Mira'm els ulls. Què hi veus? Negre. Continua mirant. Més profundament. Mira'm els ulls, Don. Ara t'ensenyaré una cosa. Estàs a punt? Has vist això, Don? Has vist? Sí. Ja ho tens. De què preocupar-se? Ei, Marc i nano, com ha anat la partida? No hi ha la tele. Ah, la tele. Sí, l'he de portar a arreglar. Anem a la fira, Marqui. Veuràs els teus amics, les desfilades, la muntanya russa. Té, nano, té, compra't alguna cosa. No sé, cremos de futbol, el que sigui, puja'm a roda. Pren alguna cosa. Ei, Don, torna després, és festa d'aquell, com s'ha dit. Torna, anem a alguna cosa. Digues adéu al teu pare, Marqui. Molt bé, nano. Ens veiem, d'acord? Em fas una abraçada abans de marxar? No? I tu, Don? Abans de marxar? Adéu, Johnny. Surf, sorra, perspectiva, nous horitzons, l'emocionada descoberta, diversió. Mira, saps que hi ha línies místiques en aquest bosc? Línies què? Línies místiques. Hi ha una línia mística que travessa aquest bosc. Recte, just fins a aquella arbreda. Però què cony és ara una línia mística? Les línies místiques d'energia antiga, que s'escampen per tot el territori, connecten els assentaments antics. Aquesta que hi ha aquí connecta amb els menirs d'Aberview, passen per Silbury Hill i travessen tot Glastonbury i tot just arriben a Stonehenge. Tia, aquesta línia mística passa just per aquí, en aquest bosc, i estem just al damunt. Si fossis un druida, aquest bosc seria sagrat. Ens trobem en terra sagrada. Ai! Vale! Jo només vull saber si estem a la mateixa ona. Quan dic lliure, vull dir sense lligams. Encara que em quedi prenyada, Sàlvia! No cal, tia. Ai! Collons, Piper! Si no t'has de menjar els préssecs, no saps que llegir el presseguer! Tània!
vull menjar-te els préssecs. Pues tu mateix, marica. Ja hem arribat, professor. Com es troba? Molt millor. Molt millor, sí. Estics aquí? Sí. Pi! Què feu? Què és això? Coca, tio! Sé tu, qui no corre l'hora! Què faries? Això m'ha llapat la capsa! Això m'ha llapat, aixeca! La targeta, la targeta! Amb totes les substàncies controlades que us he donat durant tots aquests anys! Així és com ho agraïu! Troy! Benvingut! Benvingut
vingut al nostre banquet. Benvingut al nostre alcohòlic joc bucòlic. Agafa una cadira, Li. Què? Posa't en peus, seu. Dic, seu, vine, vine, seu aquí, home. Seu amb nosaltres, pren alguna cosa. Què vols veure? Què? Estàs fent una festa? És un dia important, no? Va, passa, què vols veure, tio? No tinc intenció de quedar-me. Au, va, no fas nosa, vinga, noia, feu lloc. Què vols veure? He dit que no tinc intenció de quedar-me. Au, va, tio, ja has vingut fins aquí, home, no siguis tonto, pren alguna cosa amb nosaltres. Ets sort, gitano, no penso ser-me amb tu. Què passa? Estàs molt liat avui? Estàs en alguna desfilada? On és? Què? No posis a prova la meva paciència. On és? On és la Fedra? Fedra? Quina d'elles és? No em posis a prova, Byron. Com és físicament? No em posis a prova, ja saps perfectament com és. Però si no sóc capaç de diferenciar aquestes rates les unes de les altres, tio. Jo no em preocuparia, tornarà, segur que torna, home. Ah, espera. Fedra. Sí, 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 sí. Petita. Cabells castanys. Pigues. Ulls negres. Ja et dic que sí, tio. Una monada. Uns ulls grossos, preciosos. No va ser la reina de la fira, la reina de maig? Si és així, ha de tornar, no s'ho perdria, no? Recordo quan... quan la van fer guanyadora l'any passat, quan van fer públic el veredicte. Ui, un vestit molt maco, sí. El seu cabell, tot. Sí. Recordo quan li van posar la corona, tremolava com una fulla. Recordo que es va posar a plorar. El millor dia de la seva vida, va dir-li a l'alcalde. Sí. No em preocuparia, tio, tornarà. Ja veuràs com tornarà. Desfesta d'ells. Oh, va, troi. Que fotin al camp, collons! Això és un tatu i jo! Ei, tio, tampoc cal fotre la festa en l'aire, hòstia! Els teus germans, en Frank i el Dani, van estar aquí tot l'estiu passat, jugant a swingball, a cartes, bons tios! No tinc cap mal rotllo amb els Whitworth, jo! Que fotin al camp, ara! Oh, va, troi! Què et sembla si enterrem la destral? Hm? Ets sort, a més d'imbècil? I tant que l'enterrarem, i tant! Directament al teu crani de merda! Ocupa! Tu, puc fastigós, que vius d'aquest cau de merda! Pallús pudent, troglodita! Què et penses, que ets el flautista de Hamelin? Ets l'última merda en aquest bosc, tio! Estem tu i jo sols, cara a cara, ser fastigosa! Aniràs a la tomba a base d'hòsties, gitano, a la tomba! T'ho preguntaré per última vegada. On és la meva filla? No és la teva filla! Tu calla, meu cap! Ei, Troi! Si tornes a obrir la boca, te la parteixo! Calla d'una puta vegada! Vols dir-te una cosa més? Tu que pagues la merda? Ai, ja d'una vegada, tio! Tu també vols, cap de cony? No. Els tanca la boca! Paràcit! Això no va amb tu! Ei, tio. T'entenc, hòstia, estàs preocupat? Quin pare no estaria? No està bé, té 15 anys, és molt jove. Ha marxat de casa, no, ho hauria d'haver fet. No és segur. T'entenc, tio. És normal que estiguis preocupat, home. No és només que avui vagis una mica calent. Què has dit? És la teva joieta, nano? Eh? Me'n recordo de tu, l'última nit de la fira de l'any passat, convidant a copes al bar. Tinc la reina de Flinton sota el meu sostre! Ha de ser difícil dormir amb ell a l'habitació del costat, eh? Ets un fill de puta! Va, digue'm si m'equivoco, quin tens, si m'equivoco, digue-m'ho! Va, què? És la teva joieta? L'enyores, nano? L'enyores, eh? Què? Va! Vinga, digue-m'ho! Vinga, aquí, al pas, a terra! Va! Puta! Quan va ser l'última vegada que vas venir aquí al bosc? Digues, va! Me'n recordo de tu, quan tenies 15 o 16 anys, venies amb aquell parell, plogués a nevés, a jugar cartes, beure cervesa... Me'n recordo d'una nit, sí, vam jugar amb aquelles cartes, te'n recordes? Amb dibuixos de dimonis al darrere, i les vam posar allà en un plat de plata, amb un got de vi, com si fos un mirall tenyit de sang, eh? I vas posar l'espelma i vas mirar el mirall. Estaves cagat de por, nano, tremolaves com una fulla, no podies parar, no podies parlar. Des d'aquell dia no has tornat més, eh? No has tornat més des d'aquell dia. Has tornat? Has vingut per tornar a jugar? Encara tinc les cartes, nano! Va! Vols tornar a jugar? Vinga! Eh? Res no ha canviat massa, oi, aquí? Et senten les cares. Et senten Ginger. Ja hi era quan jo venia per aquí. Què t'ha passat, tio? T'has perdut?
No has trobat el camí a casa? Saps? En Frank i en Dani van passar aquí tot l'estiu. Venien a casa a les 4, a les 5 de la matinada, m'explicaven tot, totes les històries, totes les històries. Em feien pensar en els vells temps. Res no canvia, aquí deia. Em van explicar una, era... Sí, finals de juny, sí. Arriben aquí a les 5 de la tarda a despertar el gall, encendre el foc, liar-lo una mica. I adivina qui es troben enmig del camí, enmig de la merda. Desmaiat, clapat, al costat d'una ampolla de whisky barat, aquí fora, amb el fred. No vas poder arribar a casa, gall. Et vas pixar a sobre. Abric, els pantalons. I els que van fer ells? Saps què van fer? Es van treure les tites i es van pixar sobre teu, també. Per tot sobre teu. La cara, la boca, els cabells. Van fer fotos. Les van enviar a tothom. Segur que el Lee encara les té en el seu telèfon. La Pili, la Tània, en David segur. En David ho ha filmat tot. Ensenya-li, David! Ensenya-li el gall que vareu fer. M'han fet pensar en els vells temps. Res no canvia aquí. Estàs sol, gitano. Estàs sol. Quan anàvem al col·le, tenia l'acné que mai he vist, és una merda de que n'és escarot, que era del cornflake. I a més era un pajillero. Fins! Gràcies. Què? Què vaig fer? Tio, no vaig fer res, només ho vaig gravar. Ho vas tenir al mòbil a tira de temps. No puc creure que féssiu això. Que et foll, ve que va riure. Sí, però no fa gens de gràcia, gens. Genial. Què? Ho estic processant. Genial. Fantàstic. Jo ja ho havia oblidat. Ara tindrem els sons amb això, tios. És que és... fantàstic. Mira, i no que cada boca. Encara no m'ha pagat. Calla, vols? Però vine, vine. I a mi què fem? Ja tornaré a buscar-lo. Jo tornaré. Ja ho arreglaré jo, tot això. Ho arreglaré jo. Jo ho arreglaré. Jo arreglaré aquest despòsit. Hi havia una vegada un noble cavaller nascut a la Capadòcia. Un bon dia va arribar a la província de Lídia, a la ciutat de Silene. Prop d'aquella ciutat hi havia un drac que tenia atemorit tot el país. Quan s'atansava la ciutat, massacrava la gent amb el seu alè de foc. A la ciutat hi havia un ordre segons el qual tots els nens i els joves per grups, toqués qui toqués, havien de ser entregats al drac. Però va succeir que aquell noble cavaller, contemplar la poderosa criatura, digué als ciutadans: no tingueu cap dubte, nobles senyors, creients en Déu i en Jesucrist, ungits pel sacrament del baptisme. Aquest drac serà occit.
Mary? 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 Diguéssim, un pes molt pesat al cap. Per mi és per treure't el barret. Quin barret? El que portes al cap, tio, el que has guanyat a les paradetes. Ah! Aquest no surt. Prova-ho. Ja ho he provat i no surt. Vols que t'ajudi? No toquis el barret. Tio, dóna'm el coco. No m'agafis el coco. Tio, no t'agafis. Ho dic seriosament, no em toquis el coco. Tio, estàs flipant? Deixa el coco a terra. Que et follin, no m'obliguis a utilitzar-lo. Deixa el coco a terra. No m'obliguis a fer-lo servir. Molt bé. Molt bé. Mira'm. Mira'm. Preparat? Un. Dos. Tres. Oh. Descansa, què tal? No vull parlar-ne. Molt bé. Mira'm. Preparat? Va. Un, dos, tres. Molt bé. Oh! Oh! Molt millor. Era com una mordassa. Quina angoixa. Era com si les orelles no poguessin respirar. Tio, ara ja estàs bé. Calma, va, reagrupa't. Oh, molt millor. Estic molt millor. Ha sigut un desajust actual. I és? No ho sé. Ei, Ginger, m'acaben d'enviar un missatge dels dos trets i es veu que un tret diu que s'ha liat a hòsties amb l'altre tret i que han tallat. Tio? Que s'han separat! Ja no existeixen els dos trets! S'han anat cap a casa! Hauries d'anar al pàrquing de Ricopas. Tens el públic esperant. Però no pots dir... No pots dir... No pots dir... Vés a buscar-lo! El temps no espera! Ja et ve dient! No pot ser. Espera. Segur? No sé, no m'he passat. No hi ha temps, tio. En una hora estàs a tope. He de pensar-hi. He de... donar-hi voltes. Va, pensar-hi. Vinga. Ja, va. No m'ho Ei, tio! Que flim toques cap allà! Torna! Seriosament, sóc un cabron. Un cabron. Gal! Gal, sóc el Lee, va! He vingut a dir-te'n. Vols que et digui? El dia que vam construir la nova urbanització, el gall estava fotent-li el nom al bar de l'última oportunitat. Mira què et dic. D'aquí un any hi haurà 50 cases just aquí. La nova urbanització serà la vella urbanització. I la merda encara serà marró perquè... Se'ns ha acabat el broqui. Però què fots? És un regal. Jo no m'hi mataria, tio. El gall va i donar-te el cor de pedra. Què vaig fer? Tio, en primer lloc no m'hi vaig fer pas. Només ho vaig fer al mà, no cal matar el missatger. No fa gràcia. Doncs bé, que et va fer gràcia quan t'ho vaig ensenyar. Doncs ara no fa gràcia. Hauries d'haver-hi estat. Estàs a punt pel teu somni? A punt per marxar? Només falten unes hores, tio. Hòstia, moltes
Se suposa que anàvem de tranquis, joder. A les 6 de la matinada. Si perds l'autobús, et quedaràs atrapat a Flintock pels segles dels segles. Li fotem? Per què vols canviar-te el nom? No vull canviar-me el nom. De debò, per què? No ho entendries. Prova, Oli Piper, prova. Tu ets David Dean. Sí, tio. David Dean, de Flintock. Exacte. David Dean, de Flintock, res més. Res més. Què, res més per sempre? No, per sempre. Ni més ni menys. Em dic David Dean. Treballo a l'escorxador i arribo cada dia a les 6 del matí. Ressaca, roba de seguretat, ulleres i estic allà i mato 200 vaques. PAM! Següent participant. Com et dius? D'on vens? PAM! Dinar, sopa de fideus. Tornar, matar 200 vaques més. Cap de setmana, fora. Mira el que no penso. No penso. Ai, ai, potser em canviaré el nom. Em faré un tatuatge celta. Veus el meu cul? Simbolitza l'harmonia de les esferes. És Vixna, el déu de la felicitat. El que penso és aprendre pel cul. És cap de setmana, pagueu-me, doneu-me la pasta i aprendre pel cul. Et desitjo el millor la teva recerca, Frodo. Però per molt que et canviïs el nom, seguiràs sent el puto Oli Piper. Ah, i és igual on vagis. Perquè quan surtis del tren, de l'avió, del vaixell, o t'arrosseguis des de la jungla, xoc de pintura, el qui que t'estarà esperant també es diu Oli Piper. Fes pasta. Fes més passeig. Per això no tens mai ni un duro. Què? Des que et conec, dimarts ja estàs pelat. On vols anar a parar, Oli Piper? Seriosament t'ho dic, tio. Ets un trist i pobre desgraciat que seguiran en els mateixos bars de merda, amb la mateixa gent de merda, matant 2 milions de vaques de merda i moriràs sent un trist i pobre desgraciat. Em sembla un pla immillorable. No faig broma! On he de signar? No em vull anar. Sí, ja vols. No, no vull. No pots obligar-me. Vale, te'n vas, t'ho dic ja. Et juro que no. Pels collons que sí. No. Si he d'arrossegar-te. Si he d'arrossegar-te a Chippenham. Si he d'arrossegar-te a Austràlia. Perquè és allà on vas, eh? És allà on vas a les 6 de la matinada. David Dean. Espera't. Olora això? El què? Això! Olora! Què és? És bonic. Exacte. Això... Això és el que et deia, tio. Tu només respira. Això. Així. Per últim cop. Exacte, tio. Amb l'anella d'Ebre, adeu primavera, que l'estiu avui ja ha arribat. Que feliç l'ocell que canta tan alegre el matí alegre de maig. Va, era un cabró! Ets aquí, vell cabró? Ets aquí, tros de merda? Com està la situació? L'alcalde està lligat fora de Montreques. I els nens li llencen les conges. Hi ha hagut una brega d'escurar butxaques. Ja li en brinda. Ha tirat a terra el lavabo mòbil amb en Dani Anst allà dins. I Marlboro ha guanyat l'estirada de corda. Has ballat, Wesley? Ballar? No em parlis de ballar. Porto tot el dia ballant. Com un ximpancé ballaré. I crec que he ballat la meitat del camí. Des d'aquí fins a l'Ansen. No em parlis del collons de ballar. Tens el bar ple, doncs? Sembla la caiguda de Saigon. La SU ha hagut de contractar 3 persones. Jo em poso darrere la barra i em diu... Fot el camp! Em diu que estic... Ostensiblement borratxo. Un dels de la fàbrica de cervesa era allà. Ja.
No devia tenir més de 20 putos anys. Són com el coi de caixa bé, aquesta penya. No el bar, no els menjars, la taula de billar, la màquina del milió, la merda d'hamburgueses, el menú infantil, les putes bossetes de ketchup, els putes dispensadors de tovalloles trencats, la merda de les samarretes estúpides. Em fico al llit quan ja és a casa l'últim cap de cony. M'estiro allí al seu costat i no puc ni respirar, tio. Has tancat en clau? Has rentat les safates? Has fet la caixa? Molt bé, carinyo. Descansa, estimat. Quan em costa això, eh? És gràcies a mi que aquest bar estableix 5 nits a la setmana. I els fills no ho saben, eh? Dilluns passat, a l'hora de dinar, els del diari local porten 5 fulletons i els deixen a sobre la barra. Pam, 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 pam. Triar. De ploms o de baixes. De Green Man a Oxford. De Masons a Salisbury. Un a Banbury i un no sé, ja no sé on. Triar. Tots són molt bons hotels, eh? I aquí porten els fulletons, eh? Aquí. A la sub. Uns collons! Es porten a mi! Confia en el vídeo! De vegades m'agradaria agafar la Su, portar-la enmig del no-res i deixar-la allà tirada. Estúpida! Collons de bruixa! Mai de la vida he tocat la targeta del puto magatzem de venda a l'engròs. En primer lloc treballar tota la vida. En segon lloc, sigues amable amb la gent. Jo no m'estaria estirat aquí gaire estona, Wesley. Els corcs se't menjaran els ulls. La setmana passada vaig per fer les preguntes del pap amb calma i tranquil·litat. I sento la dèbil a pa amb les cambreres que parlen de mi. Li han coses terribles, tio. Terribles! Jani, vaig estar 4 anys enamorat de la pa. No li havia explicat mai a ningú això. No puc tornar, tio. No tornaré mai! Vés a casa. Que et fallin! Vés a casa, Wesley. No vull! Amb dos collons, et fots una dutxa, una samarreta neta, et prens un cafè, et fots darrere la barra i li passegues el cul a la sud. Tio! Digue-li que és de part del gran, que home li capta. Em pregunto on deuen ser totes les reines de Flintock. On deuen ser avui? A Heather Bloom. Alice Witherspoon. A Margaret Bailey. A Alexis Weatherly. A Jennifer Jackson.
a Jennifer Venus. On deuen ser avui, tio? Aniré a fer una volta. Pujaré fins a Orchid. Miraré els trens. Vols venir? Un altre dia, tio. Un altre dia. Val? Un altre dia. Jo hauria de marxar. M'espera una nit supermuda. De totes maneres, i en resum, tens entrada prohibida. No et vull veure a prop de The Coopers fins on no ho avís. Ho has entès? El teu comportament és inadmissible. Som un bar familiar. Tenim normes, normes professionals. Ho has entès? Perfectament. Molt bé. Espero que hagis après la lliçó. Estàs avisat. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Senyor Byron, senyor John Winston Byron. Qui el demana? Soc la Linda Fawcett, funcionària del Departament de Relacions amb la Comunitat del Consell Municipal de Kennedy Avon. I aquest és el meu col·lega, Luke Parsons. Bona tarda. Ja veig, senyor, que ha vist la nostra notificació. He definit la rebuda, la llegida i l'entès el contingut. Senyor Byron, el 17 de març li va enviar l'ordre d'execució a EFA99. Després de negar-se a contestar o a rebre les 6 citacions subsegüents, aquest matí li ha estat entregat un període opcional de gràcia de 8 hores per tal de desallotjar. Sap que li queden 2 hores per executar la sentència o bé serà desallotjat per la força. Digui'm, senyora Fawcett, ens coneixem d'alguna cosa? Senyor Byron, sap perfectament qui sóc. Ens hem vist moltes vegades. No sabia, mai no oblido una cara jo. Ens vam veure fa 3 anys al Tribunal de Salisbury, quan vaig declarar en contra seva amb la disputa amb el meu col·lega Pat Pickles. Pickles? Pickles? Va envair la propietat del senyor Pickles, li va atacar verbalment, li va arrencar la roba, el va mordassar i el va tancar el seu cobert. Com sona de res. Va estar allà tancat sense menjar ni aigua durant una setmana. Pickles. Pickles. Baix, calp, un fill de puta sospitosament gras. El senyor Pickles és hipertens. No va poder prendre els seus medicaments. Estava severament deshidratat. Podia haver mort. El senyor Pickles m'hauria de donar les gràcies. Vaig parlar amb la seva metgessa de capçalera i em va dir que la pressió arterial li havia baixat. Em va assegurar que li havia allargat la vida ben bé 10 anys, en Pat Pickles. Després, fa 6 mesos, vostè va atacar el meu col·lega Peter Hans al centre d'art de Salisbury, a la mitja part d'en Jack i la mongetera. En primer lloc, he de dir que és amb diferència la pitjor representació teatral que he vist mai. I vaig anar només perquè el meu col·lega en Tomka havia ajudat a construir la mongetera. I en segon lloc, què hi feia vostè a l'obra de teatre de Nadal amb el senyor Hans, un home casat que no és el seu marit? Per la seva informació, en Peter i jo vam guanyar el primer premi de la porra de l'oficina. Oh, ja veig, ja veig. Doncs és estrany, eh? Perquè jo estava assegut 2 files més enrere i des d'on jo era ja vaig poder veure que el senyor Hans té un nom ben adequat, eh? Li va al darrere. Ho puc esborrar. Aquesta acampada il·legal ha estat tolerada des de setembre de 1982. Un període de 27 anys durant el qual no s'ha pagat cap mena de lloguer a l'Ajuntament de Kennedy. Oh, va, Linda, que és amb mi amb qui estàs parlant. Aquest terreny pertany a l'Ajuntament de Kennedy. Ah, sí, qui ho diu, això? La llei, senyor. La llei anglesa. Li estic mostrant al receptor una petició legalment reconeguda de firmes fetes pels habitants de la zona en relació amb l'acampada il·legal i les activitats que s'hi diuen a terme en les immediacions. Veus aquella pancarta?
Què diu? Diu que follin la nova urbanització, senyor Byron. M'encanta quan dius paraules porques, Linda. El seu problema és la nova urbanització. Viuen 312 residents a la nova urbanització. Aquí hi ha més de 280 noms. Voldria llegir-los? De què estàs parlant? Vam anar porta per porta, senyor Byron. El 80% de la població de Flinto va treure temps de les seves ocupades vides per queixar-se de vostè. Llegeix-me els noms. Va, llegeix-me els noms. Francis Morgan, Donald Morgan. Ah, doni de Frank Morgan. El Don Morgan es pensa que li vaig fotre un quadre fa 3 anys a or. Olive Phillips, Jessica Herdin, Sidney Herdin, Darrell Kerr. Ah, Darrell, em deu un taller gespa des del puto 1989. Percy Lyle, Clyde Brindle. Percy Lyle és l'amo de Moonraker, sí, vam tenir les nostres discrepàncies, però ara ja està tot arreglat. Gordon Baker, Janet Baker, Norman Gosling, Dana Wills, Dave Stroyer, Perry Stroyer, Jack Stroyer, Mavis Lennox, Phil Lennox, Bea Tarrell, Lizzie Tarrell, Jerry Sparling, Meg Sparling... Ah, Meg Sparling, sí, tenien un gos, vale, sí. I Parvis, Jack Tanter... El Jack Tanter és un capull! Nick Oza, Paul Austin... No els conec de res. Matt Tominay, Mary Tominay, Jerry Fields, Lady Fields, Jason Kedel, Liddy Kellel, Medus Kedel, Paul Kedel, Laura Batcher, Gary Fox, Mark McElfeck, Jeremy Applegate, Lydia Applegate, Danny Astage, Rebecca Astage, Potter Andrews... Vale. John Allen, Jennifer Noble, Melody Bradbury, Tom Blum, Heather Moore, Kim Angel, Christopher Angel, Nick Quinter... Ja n'hi ha prou, hòstia, ja n'hi ha prou! Mireu el mapa! Què hi diu? Hi diu que és el bosc del gall! Jo sóc Byron el gall! Jo sóc traficant, senyor Byron! Ven drogues als menors. Tenim declaracions jurades. La policia de Sol Wilson té un dossier ple de proves que farà el servir en trobar qualsevol tipus de resistència. Ara mateix hi ha una... excavadora aparcada al carrer Pavon. Demà vindran dues dotzenes de gens. Si demà les 9 en punt del matí es nega a complir l'ordre, el seu campament serà arrasat. Els seus vehicles i pertinences recomissats com a proves. I vostè serà arrestat. S'ha acabat, senyor Byron. L'hem cascat. Quantes cases hi construireu aquí? Qui s'ha embutxacat el contracte? Qui es queda amb la comissió del suborn, eh? Sí, teniu raó. Els nanos venen aquí. La meitat d'ells estan més segurs aquí que a casa seva. Així és com funciona. La porta és oberta, aquí pots venir. Si no t'agrada, te'n vas. Per què collons creieu que serveix un bosc anglès? Ei, aquí Byron el gall. Parlant els de la nova urbanització i els perruques blanques de Salisbury. Feu sonar les vostres masses, porteu els vostres guardians. No podeu fer bufar el vent. Si voleu tornar a veure les vostres dones, els vostres llits, les vostres mantes elèctriques, agafeu els vostres fulletons i les vostres reunions i els vostres reformatoris i les vostres pallisses i les vostres merdes de comitès de salut i seguretat i la vostra merda de tros de terra fastigós i us ho foteu pel cul. No marxaré sense lluitar. Aquest és el meu últim avís! Em sentiu? Em sentiu? Té fins les 9 al punt del matí. Passi un bon dia, senyor Byron. Vostè, senyor Byron? Ara estic per vostè, professor. Sembla que ha tingut un bon dia, professor? Oh, sí. En efecte. He tingut un dia extraordinari. He anat a la fira, m'he pres una cervesa i el següent que recordo és despertar-me aquí, al mig del bosc.
en un llit de falgueres. I tot al meu voltant, verdes mans esteses envoltant-me, sostenint-me, balancejant-se amb la llum del sol. Milions de minúsculs dits verds amb les puntes cremades pel sol. I enmig de les falgueres, un exèrcit d'aranyes construïa una citadella de teranyines, amb ponts i cambres i majestuoses finestres i escales. Només se sentia el cant dels ocells. Diàfan. La Mary. He sentit la Mary cridant-me. Ets tu, Mary? Has tornat a mi, Mary, estimada? Però després he recordat. No era la Mary. No podia ser la Mary. La Mary se n'ha anat. Sí, professor. Se n'ha anat. I no tornarà mai. No crec que torni. Em sento sobtadament lleuger, com si estigués enmig de la llum, com si fos un ballarí, com una flama. Em sento lleuger com si fos una llum blanca. Bé, més val que me'n vagi. El jardiner se'n va a la vacances a Grècia, més val que li pagui abans que marxi. Sí, més val. Què és aquesta olor? Tot el dia que la sento. Què pot ser? És el bord, professor. Ai, el bord i les flors de maig. Ah! És això! Els bords i les flors de maig. Així és veritat, eh? L'hivern s'ha acabat. Amb l'anella alegre, adeu primavera, que l'estiu avui ja arriba. Que feliç l'ocell que canta tan alegre al matí alegre davant. Amb l'anella alegre, adeu primavera, que l'estiu avui ja arriba. Ja han marxat tots? Qui són ells, Johnny? Què volen? Som de la Casa Reial. Em volen donar el títol de serp pels meus anys de servei a la comunitat. Què és això? No ho sé, ha aparegut de sobte. Quan? Com? A mi no em miris, m'he girat i ja era aquí. Què és? És un regal? Alguna cosa per l'estil. I qui te l'ha regalat? Un noi que passava per aquí. Anava camí de Chipperham. O sigui que ara és teu? Suposo que sí. I ja saps què n'has de fer, com n'has de cuidar? No en tinc ni idea. Bé, doncs més val que n'aprenguis, no et sembla? Si és un regal, l'has de cuidar. És teu, ara. Què creus que menja? Ni idea. Bé, doncs hauries d'esbrinar-ho, no et sembla? L'has d'alimentar, donar-li nom i tot això. Mira, nedant com si res, dins d'una bossa. Nedant d'una banda a una altra. Com li diràs? No ho sé. Pensa un nom, va. L'haurem de deixar sense nom, en honor del noi que l'ha portat aquí. Tot necessita un nom. Si no ets capaç de pensar un nom abans de que l'aigua de la bossa s'acabi, aquest peix ha begut oli. Va, com has dit? Afanya't, s'acaba el temps. Més val que te'n cuidis. És teu, ara. Aquesta finestra de l'habitació al darrere està encallada. Quina calda que hi fa. Està ben rovellada i fa anys que deu estar així. No és ben bé un palauet, que diguem. De tota manera, com és que estàs aquí atrapat? Pensava que el gitano us voltàveu per tot el món. No té cap sentit.
Per què podem estar en qualsevol altre lloc del món? Voldries tirar l'àncora en una merda de poble com Flintock. Flintock no és pitjor que qualsevol altre lloc. No diguis això. És depriment. Bona, sí, vaig voltar per tot el món. Des de Clacton Ossí fins a Xangai, passant per Timbuktu. Un dia vaig arribar aquí i vaig dir, m'agrada aquest lloc. Sembla que hi hagi estat abans. Així que vaig decidir passar-hi la nit. Però quan arribava vaig topar contra un arbre, així que al matí, quan volia marxar, l'eix estava trencat. Vaig pensar, ja ho arreglaràs demà al matí i continuaràs el teu camí. I esperes que m'ho cregui? No espero res de tu, bufada. No et sents sol? Com podria sentir-me'n? No em deixeu sol ni un minut! No estic sol! Parlo amb els arbres. No has vist mai algun aquí? Per què? Una fada de veritat. O un elf. No has vist mai algun en aquest bosc? He vist moltes coses estranyes en aquest bosc. He vist una plaga de granotes, d'abelles, de serps. He vist un arc de Sant Martí tocant el terra i calant foc al sotabosc. He vist l'aire aturar-se de sobte, com tot es quedava en silenci. I apareixia enmig de la clariana un cèrvol d'or, amb banyes de 14 puntes d'or massiu. He vist els faigs cantant himnes, he sentit però els roures. He vist un home acabat d'enterrar un divendres, assegut sota un arbre menjant-se una poma un dissabte al matí. Quan ve la foscor, que miro els arbres, sempre hi ha parelles dures a la foscor mirant-me. Nens, xons, fantasmes. He vist piles de fantasmes. He vist dones cremant cartes d'amor. He vist homes que van forats al vell mig de la nit. He vist una noia avançant a l'alba freda, despullant-se, abraçant el tronc d'un faig i parint un nen. He vist primers petons. He vist últims petons. He vist tot el món anar i venir, rient, plorant, parlant-se alguns als altres, donant cops de peu a les falgueres. Elfs i fades, dius. Elfs i fades. Mira, només queden 5 minuts per les 6. Sí? Que sóc la reina de maig fins a 6 en punt. Passades les 6, s'haurà acabat tot. Tornaré a ser la Fedra Cox, només. No et veurem nosaltres, Elfs, ho promet. No em puc creure que hi hagi passat un any. Estava tan nerviosa. Tenia l'estómac ple de papallones. I aquell home se m'acosta, em posa la mà damunt l'espatlla i diu el meu nom pel micròfon. I tothom va començar a aplaudir. I em van coronar. Pensava que em desmaiaria. Vaig desfilar amb la colla guanyadora i em van donar flors i bombons. Jo no ho valgo.
No tens elecció. T'ho ordeno. És una ordre reial. These arms of mine, Deixa't...
Vine. Vine, acosta't. No tinguis por. No m'ho sego. Seu. Seu aquí. Ara... ara et diré una cosa. A la teva mare no li farà cap gràcia. Així que escolta bé, perquè només ho diré una vegada. Veus això? És sang. Però no és una sang qualsevol. És sang Byron. Ara escolta'm, perquè és important. Jo havia saltat per tot Wiltshire, per sud-oest, per tot arreu. Un dia es van presentar aquí 10.000 persones. A un quilòmetre d'aquí, al camp de l'Estroyer, hi van posar 15 autobusos de dos pisos en fila, un darrere l'altre. Un dia de fira com avui, però amb pluja. El terra era tou com mantega. El camp de l'Estroyer s'inclina pels costats i, a més, està ple de bonys. Aquell dia, el vent bufava directe al cap i vaig avançar per la rampa i em vaig enlairar. Vaig picar tan fort contra l'últim autobús que vaig perdre les botes. És això el que volen veure? Volen veure com et tanques alguns ossos? Com te'n passes tota la dentadura posterior, la llengua, tot? I quan et recuperes, després d'una hora i quatre atacs de cor, volen veure l'ambulància allà enmig del fang, encallada al camp. Quan em van portar a l'hospital, van trobar-me una cosa. Tinc una sang rara, de les més rares que existeixen. Sang gitana. Tots els Byrons la tenen. Jo la tinc. Tu també la tens. Ara escolta'm bé. Aquesta sang és valuosa pels metges, hospitals. Cada 6 setmanes vaig a l'Hospital General de Swindon i en dono mig litre. Me'n donen 600 lliures. La necessiten, saps? I sóc l'únic que coneixen que la té. I quan estic allà a la sala d'espera, esperant per entrar, em tracten com un rei. Puc estar allà amb tots els altres pacients, bevent, fumant. La gent es queixa, les infermeres, tothom es queixa, però no em poden fer res. Em necessiten, saps? Em necessiten! O sigui, que no et preocupis, perquè si mai estàs contra les cordes, si mai et falta la pasta, recorda la sang. La sang. L'escola és una pèrdua de temps. La presó és una mentida. Les dones són meravelloses. Viu a tope. No hi ha cap home que al llit de mort hagi lamentat haver estimat una dona de més. No escoltis ningú. I fes només el que el cor demana. Menteix, enganya, roba, lluita fins al final, no et rendeixis! Ensenya'm les dents. Estaràs bé. Estaràs bé.
mare. Vés a buscar... Vés a buscar ta mare. Vés. Aquest malefici contra l'Ajuntament de Kennedy i Avon. Que vaguin sempre pel món. Que no jeguin mai un sol dit. Que no beguin mai d'un sol pou. I que l'any no creuin dos cops un riu. Que aquell que em trepitgi de sang s'hi enganxi com oli calent. Que els cors es marcessin de tanta calor que fins i tot bevent els prengui la tristor i que tots els nounats els neixin a trossos amb marques exactes iguals cicatrius que les d'aquells éssers que els han engendrat. Aquell que prengui amb cos uniformat una fulla d'aquest bosc està maleït. I aquell que per Sant Jordi així vagi vestit a no veure el següent està condemnat. Alfred Byron, Egbert Byron, Oswin Byron, Sebi Byron, Suiton Byron, Wilfred Byron, Gilbert, Bennett, Thomas Byron, John, Ronald, John William Gregorius Byron, George Robert Byron, William Mallet Byron, Geoffrey Amory Byron, Jonas Petrus Byron, François Byron, Warhard Beitel Byron! Grandesta, Southwindshire! Esteu envoltats! Us supero en nombre! Perquè duc a la meva esquena cada home Byron nascut a Anglaterra! I darrere de cadascun de nosaltres hi ha un exèrcit de diables ebris i som innombrables! Alceu-vos!